Un episodi més de la història del mural independentista de Cardedeu. Després que la setmana passada apareguessin insults contra Catalunya i desapareixessin les lletres que deien Poble per la Independència, s'ha organitzat una altra repintada per recuperar l'essència del mur. Aquest mural és molt significatiu per tota la gent que vivim aquí i crec que ha d'estar net, com el nostre cor i les nostres idees. Nosaltres fem a cara descoberta i de dia, donant la cara, noms i cognoms. Una vegada més i una altra vegada, les vegades que facin falta. No ens cansarem. Els altres tenen que cansar, nosaltres no ens cansarem. Al voltant de 100 persones han donat suport a l'acte públic i festiu, uns retornant al color vermell i groc, reescrivint Poble per la Independència i com a novetat afegint el doble sí. D'altres també han fet una coca de ratafia. De fet, és la meva col·laboració en la repintada perquè penso que mira, és una mica de portar una nota de color a... per la gent que treballa i també pels que estan aquí donant-hi suport. I ara només queda esperar quin serà el següent capítol de la polèmica iniciada a l'agost quan l'Ajuntament va tapar l'estelada, provocant la ruptura de l'equip de govern municipal i posteriorment enviant a 6 persones al jutjat.